I també veurem personatges estrambòtics en quadres de mides monumentals. Són les obres amb gairebé 10 anys de dedicació que l'artista Quim Hereu està pintant al recinte de la fortalesa de Sant Julià de Ramis. Fa uns quants anys que el pintor Quim Hereu buscava mecenes per obrir un espai dedicat a l'estrambotisme, un corrent artístic que és d'origen empordanès i que va iniciar el pintor Joan Fuster als anys 70. Ara ho ha aconseguit. L'artista acaba d'estrenar un nou estudi amb una galeria on ensenya el procés de creació d'unes obres de mides monumentals. Les pinta en un emplaçament privilegiat. Carolina Rosic. Sí, el recinte del castell de Sant Julià de Ramis, a la muntanya dels Sants Metges, un gran mirador de la plana del Gironès i de l'Empordà. Després de 8 anys d'obres, aquest antic fortí militar s'ha reconvertit en un imponent complex hoteler i museístic. L'impulsa un joier català, Ramon López, que des de la seva empresa ha produït els dissenys icònics que la famosa Elsa Peretti feia per a Tiffany. Les peces de la dissenyadora italiana, que fa anys que viu en terres gironines, s'exposen ara a les dependències del castell, on també es pot fer un recorregut laberíntic per la història de la joieria, des del modernisme fins a l'actualitat. I a prop d'aquest museu, al Camí del Fossat, hi ha el nou espai de l'artista Quim Hereu, que defensa un corrent artístic molt particular. L'hem visitat a l'estudi, que està enterrat a la muntanya, i ens hem endinsat durant una estona en el seu univers estrambòtic. Al Camí del Fossat del castell de Sant Julià de Ramis hi ha la porta que du al submón de Quim Hereu, un nou espai amagat a la panxa de la muntanya dels Sants Metges, on d'entrada el visitant queda empetitit davant d'aquests quadres de mides descomunals i desbordat per la llau de símbols i personatges que els habiten. Els ha estat pintant durant gairebé 10 anys. Són el manifest pictòric de l'estrambotisme. L'estrambotisme és rauxa en estat pur. És una imaginació desbordant que pot arribar a ser quasi autodestructiva. És aquí on entra el seny. El seny mínim, el just, només el necessari perquè aquest procés creatiu, basat en una imaginació hiperbòlica, no sigui autodestructiu. És a dir, perquè no te la fotis. Però ell ja fa temps que va decidir assumir tots els riscos i amb molta rauxa i la dosi exacta de seny es va embarcar en un projecte que ara vol culminar amb una tercera tela. Després de pintar el temps i el poder, els 2 quadres que ja té enllestits, ha començat a prendre mides a la llibertat, l'obra que completarà aquest tríptic. És una bogeria, vull dir, el món de l'art això no ho accepta. De fet, estic expulsat del món de l'art jo ja fa temps. Jo he tingut la sort de tenir mecenes. Ja sé que aquesta paraula a molta gent li recorda, no sé, un Borgia, un cardenal del Vaticà de fa 300 anys, però no. Són 2 mecenes, un a Mèxic i també l'artífex del complex cultural de Sant Julià de Ramis, Ramon López, que sustenten aquesta aventura. Cada quadre va precedit de mesos de dibuixos preparatoris que ja té pràcticament a punt per començar a traspassar la tela. La idea de navegar per un mar de color blanc durant diversos anys, això era una cosa que se'm feia absolutament irresistible. I ara tornarà a passar uns quants anys navegant per aquest mar blanc, que omplirà de nous personatges estrambòtics. Carolina Rosic, TV3, Sant Julià de Ramis.